Obrim un restaurant a les Terres de l'Ebre. I en plats típics de la nostra terra aconseguirem els nostres clients. Per a guanyar la partida haurem d'aconseguir 4 clients, un dels quals haurà de ser un client habitual. Però ojo, que hi ha cartes modificadores que canvien molt la partida. Barregem les cartes i en repartim 5 a cada jugador. Si fóssim més de 4 jugadors, en repartiríem 4 només. Deixem el plec central al mig i comencem. Començo sumant 12 punts, En això pots fer un client de pas, però tiro la carta P2 i ne faig un d'habitual. o 2 de pas si volguessis. Finalitzes el torn plegant carta. Però com que no has agarrat, doncs ja, alça pataca. Jo sumant 12 punts més, me faig un de pas. Jo també faig un altre client de pas. Aquí hi ha 12 punts, però no es poden utilitzar 2 cartes repetides per a fer un menú. Esta carta que m'has tirat me fa saltar el torn. Vale, i ara a moure les cartes. Passem-ne tots una sense mirar al del costat. I ara que només me queda una carta, doncs pela el préssec. Intercanvio totes les cartes en lo del costat. I ara faré un menú especial per a convertir-me en l'amo del carxofà. Són 12 punts multiplicats per 3, 36, que em permeten agafar un client de pas i un client habitual. Faig un client de pas. Ha arribat l'hora del mosquit mal parit. Au! Ara vos quedareu tots sense un client de pas. I ara de regal, un sablasso. Ara tots s'han de donar una carta. Trenquem la vidriola, agarrarem 3 cartetes i... Pam, lo boti! Sí, home, ara m'he de descartar de l'únic client que tinc. I ara farem un altre menú en 12 punts. Més que un menú pot s'arropleguen la gran ceba amb tant d'alcohol, no? Potser sí. Pues ara te tiro ves amb l'ocès i te robo 2 cartes. I ara, en totes aquestes cartes que sumen 12, faig un client. Recupero el client. Gana o no gana, Valdana. Me canvio el meu client de pas per un d'habitual. I ara què faràs en tantes cartes? Un altre menú? Sí senyora, 12 punts més, un client de pas i victòria! I ara 2 jugadetes més. Per a que no mos emboliquéssim tant. Per a què serveix la morra? Quan la tirem podem agafar 2 de les cartes que han descobertes i les sumem a les que nosaltres tenim per a fer una jugada, en este cas, un client de pas. I ara multiplicaré per 2 i per 3. No es val això. Només pots utilitzar una carta multiplicadora per torn. És igual, que 3 per 5 són 15 i ne tinc igual per a fer un client de pas.